Un opening molt xulo. Veig uns núvols tots pintats sobre un cel que ens guiarà. Al vídeo que veurem, potser crida l'atenció que surten personatges que no coneixeu, perquè hi ha una versió animada que surten els propis cantants, el Taki i Tsubasa, un grup que ja havia cantat un ending, en aquest cas, que era el 14. Wishes verda, crazy, crazy Rainbow Star, twinkle, twinkle, Rainbow Star, aquest pressentiment que m'accelera el cor em fa volar. Crazy, crazy Rainbow Star, amb nosaltres tu vindràs, acompanya'ns i tots... Cal destacar que és l'episodi 303, és un episodi que és de farciment, faudar i tota la pesca, però al K3 aquesta versió no es va emetre. L'opening amb aquests dos, amb el Taki i Tsubasa, no es va emetre. Jo faig la conya sempre de que li diré als meus fills que eren el Johnny i el Yosaku. És curiós perquè també és el primer opening on es deixen paraules en anglès, la tornada, no? Per això no m'agradava tant. Crazy, crazy Rainbow Star, ets un crazy Rainbow Star. Passem a un